Gràcies, Anna. Bueno, bona tarda a tothom i benvinguts. Com us han dit, sóc Elvira Bisbe, sóc anestesiòleg, treballo a l'Hospital del Mar i de l'Esperança de Barcelona i faig de vicepresidenta d'aquest col·legi de metges. Aquest any m'han encomanat a mi fer aquest petit parlament de presentació. La veritat és que m'encanta que em deixin aquesta oportunitat. És un repte perquè l'any passat ho va fer el Trilla i m'ha matxacat perquè ho va fer tan bé, va ser tan divertit. Bueno, el terç d'aquí que sou del Clínic ja ho sabeu. Jo li he demanat, li he robat algunes diapos, us ho haig de dir, i algun vídeo perquè és que eren genials. I la veritat és que ho tenim aquí davant. Li agraeixo molt que m'ha facilitat molt la feina. Jo fa 30 anys que estava en la mateixa situació que esteu ara. Ostres, jo de veritat no em sento tan gran. Però fa 30 anys, ho sé perquè estic muntant el sopar de celebració a la UAB amb els meus companys al final de la carrera. Per tant, aquesta vegada segur que m'ho sé. Normalment no ho calculo, però aquesta vegada ho sé. 30 anys fa que vaig acabar. I encara sento aquella emoció que tenia el dia que havia de començar. De veritat que la tinc molt viva i la sento molt viva com ara vosaltres. Heu triat, jo crec, que la millor professió que existeix. Jo la sento així i estic segura que és així. O sigui, tenir la capacitat de guarir, la capacitat de minvar o reduir el patiment és meravellós. És una professió magnífica i per si mateixa dona moltíssimes, moltíssimes gratificacions, a pesar del patiment que tindreu una etapa i que l'esforç i el cansament. Però sempre sentireu aquell malalt que us té aquell agraïment etern per el que heu fet per ell. Ha arribat el moment pel que us heu preparat tant. Heu passat moltíssimes coses, no? Una nota altíssima, o sigui, heu hagut de fer un batxiller brillant per arribar aquí, entrar després amb una nota que tothom, no? És una nota ben alta, cada vegada més alta, a més a més, i després estudiar, treballar molt, es costa molt de sacrificis, i ha arribat el moment. Ja sou metges, i això és magnífic. I aquesta etapa, encara que diguin el que diguin, és veritat que és una etapa dura, però és una etapa apassionant. Passeu del coneixement petit, almenys a nivell pràctic, a tot d'una manera exponencial, i ho feu en 5 anys. És brutal, això és el Dragon Khan, és bestial, és bestial. Ja veureu que després recordeu aquesta etapa, és magnífica. I us deixo, a veure si això va, us deixo una primera reflexió. Què voleu, ser metges o fer de metges? És lícit, fer de metges, però crec que aquesta professió és molt més. I espero convenços, després de la xerrada, del que volem ser és ser metges, bons metges. Quan comencem la carrera, pensem, ostres, és genial això. Per primera vegada m'expliquen coses que m'interessen. És veritat, ostres, era apassionant conèixer la fisiologia, l'anatomia, era bestial. Ara ve el moment que aquells coneixements els heu de posar a la pràctica. Però no només heu d'aplicar el pensament deductiu, que és molt interessant, sinó que a més n'heu d'aprendre de nous. Perquè hi ha molta part que és de coneixement nou que només amb la pràctica el dia a dia els aprendreu. I haureu de qüestionar alguns dels coneixements que teniu, perquè és que el coneixement és tan frenètic, el coneixement en medicina és tan frenètic, que coneixements que heu adquirit recentment ja són obsolets quan vosaltres esteu desenvolupant la residència. I el que és més, vosaltres sou el futur. Vosaltres sou el responsable d'haver de produir nous coneixements. Per ser un bon metge, a part dels coneixements, hem de tenir habilitats tècniques. Fins ara dèiem, les habilitats tècniques són dels equips quirúrgics. I una merda, no és veritat. Els equips quirúrgics tenen molt més per aprendre des del punt de vista tècnic, però ara totes les especialitats mèdiques, o moltes d'elles, moltíssimes d'elles, a part de la meva anestèsia, que ja sempre ha sigut una mica barreja, però cardio, els hemodinamistes, gastroenteròlegs, no? Els radiòlegs, tota la radiologia intervencionista,
el món de la ecografia aplicada a quasi tot. Per tant, les habilitats tècniques ja són de quasi bé tothom, no només de les especialitats quirúrgiques. Els coneixements i les habilitats tècniques, és veritat que les adquireu ara d'una manera brutal i exponencial, però no s'acaba mai. No s'acaba mai d'aprendre nous coneixements ni d'aprendre noves habilitats. I us parlo de la meva experiència personal. Jo, com us he dit, l'any 87 vaig estrenar-me de resident d'anestèsia. En aquell moment, el juràssic, per vosaltres, ho sé, i el juràssic des del punt de vista d'anestèsia, fixeu-vos, jo quan monitoritzava un malalt era tan ràpid com posar-li 3 electrodos i un aparell manual d'esfingomanòmetre. Normalment quan feia una inducció anestèsica que hi havia una mica de liu, el malalt estava sempre estable, perquè era abans de fer el liu, i quan ja s'havia acabat el liu tornaves a prendre la pressió i havien passat 15 minuts i ja tornava a estar estable. Llavors tot el que havia passat entremig s'ho perdies. Ara que ho veiem ens perdíem un munt de coses. Però, clar, durant, quan vaig acabar la residència, al cap de 4 o 5 anys, va aparèixer el pulsioxímetre. Literalment, el pulsioxímetre. N'hi havia un per tota l'àrea quirúrgica. Hi havia castanyes. El meu malalt, jo tinc una tòraco, que jo tinc una... El meu aneurisme, que jo tinc un malalt respiratori. Tothom volia el pulsioxímetre. Ara no hi ha ningú, no hi ha cap resident que pugui començar una anestèsia no sense el pulsioxímetre, sense el VIS, sense un monitor de relaxació muscular, un capnògraf. La monitorització amb anestèsia actualment, nois, és això. O sigui, molt més que el quadre de mandos d'un Boeing, segur. I tot això ens ho hem de saber. I això ho he hagut d'aprendre post-residència. Però no és només les habilitats tècniques i els coneixements els que fan un bon metge. La tercera pota fonamental és l'actitud. Molt és l'actitud. Així és que enganxeu-vos com una garrapata a qualsevol metge que després d'aquests anys i amb la crisi i amb tot segueixi tenint passió, il·lusió per la seva feina. Com una garrapata al seu costat. Aprendeu d'aquesta actitud que és la que us portarà l'èxit al futur. L'actitud, si està per sobre de les teves habilitats, l'impossible ho farà possible. És tan important l'actitud que l'any 95 es va incorporar a l'avaluació continuada de MIR. I, per tant, la motivació, en aquell moment, la dedicació, la responsabilitat, els aspectes relacionals, tots es tenien en compte en l'avaluació MIR. L'any 2007, a la xarxa d'educació mèdica d'Europa, posa més de 30 competències d'actituds que han de tenir els metges. Entre elles, afegeixo unes de noves, l'honestetat en els resultats, per exemple, dels articles, a l'empatia, la capacitat de conèixer els propis límits i demanar ajut. Tot això té a veure amb la seguretat clínica. I anem a repassar, si em permeteu, algunes de les actituds que són fonamentals. Actitud de context. No podeu perdre mai de vista el context d'un pacient. El pacient és ell amb les seves circumstàncies socials, familiars, emocionals. El pacient no és una malaltia. No hi ha res pitjor que anar per les plantes o per urgències i sentir algú, ai, la fístula del box 5 es queixa que té dolor. La fístula, senyor García, deixeu de fer això, de veritat, és horrorós. Parleu amb noms i cognoms, no es parla de malalties, que no els hi passa, s'ha de parlar de les persones. Si parleu de les persones, tindreu en compte aquest àmbit global que tenen les persones. Mostreu sempre empatia i respecte per les persones. I us deixo un vídeo meravellós per parlar de l'empatia. Podeu pujar el volum?
però en el context de la, en el context també tenim que parlar de temps i de l'ús racional de recursos. Haureu d'aprendre, és una altra habilitat, una altra actitud que haureu de millorar, perquè costa molt aprendre a gestionar el propi temps quan tu tens, no sé, 20 o 30 malalts urgències pendent de visitar i tindràs que aprendre a prioritzar quina ha d'anar abans, quina ha d'anar després. També haureu d'aprendre a utilitzar bé els recursos i no perquè estem en una època de crisi. La sostenibilitat del sistema és per tots i és als Estats Units, a Europa i a la Xina, és a tot arreu, és la nostra responsabilitat. I no per donar o per fer més proves diagnòstiques ni per utilitzar més tractaments estem fent més bona medicina. Ans al contrari. A vegades un sobretractament, el sobrediagnòstic provoca iatrogènia. Per tant, siguem conscients i de fem un ús racional dels recursos per mantenir aquesta meravellosa medicina que tenim. També hem de millorar amb les actituds relacionals. Penseu que treballem en equip i treballem en equip sota una gran pressió, sota la pressió assistencial, sota la pressió emocional, no? Tant dels pacients com del seu entorn, sobre l'agotament després d'una guàrdia. I clar, o sigui, tenir un bon to costa a vegades, costa, però hem de fer esforços i millorar les nostres habilitats comunicatives. Procureu sempre ser positius, assertius i veniu sempre a treballar amb un somriure a la boca. Aquest és el meu fill, ara és un tros de tio de quasi 1,80 m, però és que de veritat és que aquest somriure i aquests ulls d'il·lusió és amb el que m'agrada emmirallar-me i recordar sempre per venir contenta a treballar. I les actituds també són les emocions i les haureu d'aprendre a gestionar bé. És una gran responsabilitat ser metge, tant pel pacient com per la societat. Però el més important és que haureu d'aprendre a gestionar molt bé les vostres emocions, com heu vist en el vídeo, perquè a vegades es tocarà donar males notícies al pacient, al seu entorn familiar, perquè haurem d'afrontar fracassos terapèutics. No som capaços de curar-ho tot i de guarir-ho tot. Sempre tenim que tenir la sensibilitat d'almenys intentar minimitzar al màxim el patiment, però no ho curem tot i hem d'aprendre a afrontar tant els fracassos terapèutics com els propis errors. És normal, tots en farem i tots n'hem fet d'errors, i l'important fer les errades és perdonar-vos a vosaltres mateixos, intentar aprendre i tenir una bona actitud. L'èxit sempre està precedit pel fracàs. Per tant, paciència i bona actitud. Aquesta frase és del meu amic Trilla, que com que és molt bona frase, doncs jo me l'he copiat. Us la poso aquí, però és del Trilla, ho sapigueu. I per últim, els bons hàbits. L'actitud també és bons hàbits. I no parlo només dels físics, que està clar, ostres, continueu fent esport, heu d'estar sants, si voleu tractar. És una professió molt dura, heu d'estar bé de salut físicament, però sobretot heu d'estar bé mentalment. Heu de tenir un molt bon equilibri psicoemocional, molt bon equilibri. I això només es té cuidant els pilars fonamentals, que són la família. La família, no la descuideu. A vegades tindreu gran incomprensió per part de la família, no us entenen, perquè a vegades sembla que el vostre tutor sigui el vostre nòvio. Però és veritat que la família, quan falten altres coses, ella sempre hi és. No us espanteu, si voleu durant la residència es poden tenir fills, no passa res, actualment podeu recuperar el temps. El temps de la maternitat es recupera a la residència, per tant, tots n'hem tingut, jo n'he tingut dos de fills, i es pot fer tot tenint una maternitat. I ara teniu la sort, perquè els temps canvien. Evidentment, hi ha coses bones i dolentes a cada etapa. La nostra etapa, la maternitat no estava tan ben valorada com ara. Ara les residentes que entren poden tenir la possibilitat de deixar de fer guàrdia sense que ningú les criminalitzi en res, i a més, no només això, sinó que en molts llocs inclús poden cobrar o seguir cobrant una part del sou perquè no estiguin penalitzades pel fet de deixar de fer guàrdies. Però important és portar un nadó a terme. La meva situació personal
va ser una altra, Timon i Puigó, la que em va tocar viure a mi, perquè en aquell moment, no, aquest nen tan guapo que heu vist, que el vaig, era l'any 2000, no us penseu, jo segueixo pensant que era ahir, però és l'any 2000, i l'any 2000, quan jo vaig arribar, el meu jefe dic, escolta'm, mira, després de les vacances ja no faré guàrdies. I em diu, què? Diu, no, dic, home, és que a l'agost o al setembre jo estaré de 7 mesos, com en aquí a l'Esperança. A partir de les 5 de la tarda l'anestesista es queda sol a quiròfan. Dic, home, no és normal que embarassada de 7 mesos em quedi aquí a quiròfan. Por favor, Elvira, no me hagas esto, eh? Es que no tengo gente. Es que no tengo gente. No te preocupes, si te pones de parto, me llamas, que yo vivo en Les Eps y en 5 minutos te sustituyo en quirófano. I tonta de mi, li vaig dir que sí. I vaig anar, clar, vaig parir amb 36 setmanes i no us explico el cul que passaven els internistes. Miraven, vist bé el quiròfan. Oh, sant, ostres, si es posa de part tindré que pujar corrents i pitant mentre arriba el doctor Castanyo a cobrir el quiròfan. Per sort no va haver de passar mai. I ens en sortim i ens vam sortir de tot. Però ara no cal que feu això i jo penso que està bé. Els amics, sempre hi ha temps per una cervesa amb els amics, per un cafè, i cuideu-los, cuideu-los, és el millor per l'equilibri psicoemocional, família i amics. I compromís, compromís amb la vostra espiritat, no us queixeu de tot. Raons per queixar-nos n'hi ha moltes, però feu com fan aquesta gent, apunteu-vos als llocs per canviar les coses. Fiqueu-vos a la secció, si una cosa no us agrada, intenteu, lluiteu per canviar-la, com fem alguns. Això és la manera, no estar tot el dia rondinant, rondinant, rondinant. Això, de veritat, que lacra l'alegria amb la que us heu d'enfrontar el dia a dia. No deixeu de divertir-vos molts i les aficions. Aquesta boja d'aquí sóc jo. Jo tinc dos fills, faig anestèsia i tinc una banda de blues i actuo en el Medi Concert i m'ho passo bé. Vam fer el Medi Concert. Vam fer el Medi Concert el dijous passat. Hi havia 8 bandes i 2 que es van quedar a fora que van voler optar, bandes de metges que feien rock, blues i pop. O sigui, que es pot fer tot i divertir-se moltíssim, això ajuda. La vida és molt curta. Hòstia, cada dia comença-la amb molt bona actitud. I a més, a sobre, no és que nosaltres diguem que tenim la millor professió, és que som els millor valorats. Estem en the Hall of Fame.
Sobretot, sigueu bons metges, us espera un futur brillant i el col·legi estarà amb vosaltres. Benvinguts al COMM.